organitzem les jornades de delegats que consisteixen en la xerrada inaugural Com ser un mal delegat, a càrrec del Pere Cornellà, un mestre i pedagog de la UDG. Seguida de 8 tallers formatius, els quals cada delegat en pot fer dos, com per exemple com gestionar la por de parlar en públic o com fer un debat. Es desenvolupen durant el matí i participen un total de 140 delegats o representants d'estudiants. Aquestes jornades es van posar en marxa el 2000 i des del 2003 tenen el mateix format i és molt exitós i ha esdevingut un model per a moltes ciutats de fora del país que l'han copiat el model.